Tornem a l'Ebre al dia. Avui a l'espai de l'entrevista contem amb Víctor Grau. Ell és el segon tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tortosa i regidor d'àrees com joventut, oci, educació, esport, acció cívica i comunitària. I també portarà la festa del Renaixement. Víctor Grau, benvingut. Molt bon dia, moltes gràcies per l'invitació. Bé, després d'uns pactes ja, després d'uns dies ja d'estar anunci del pacte, també de la Constitució dels Ajuntaments, ja heu començat a treballar. Com estan anant aquests primers dies del govern? Bé, molt bé, molt contents, especialment per la recepció del personal de la casa i tots els serveis associats a la pròpia gestió municipal. La veritat és que estem fent ara ja un treball d'aterratge, com m'agrada a mi dir, per a posar-nos al dia, per a intentar captar el més ràpidament possible la situació actual del consistori i de les empreses derivades, per començar ja a fer acció política. Com encareu aquesta nova etapa, aquests 4 anys que vos venen per davant? Certament amb moltíssima il·lusió. Som conscients del repte que tenim a la ciutat, després de 16 anys en mans dels governs dels mateixos. Això vol dir entomar el repte de gestió del consistori i, evidentment, també el repte que vam assumir durant la campanya de generar noves dinàmiques de ciutat i de gestió per reimpulsar la ciutat en un nou període de 4 anys que esperem que es faci extensible molts anys més. Creu que ha estat complicat tancar aquest pacte amb Esquerra Republicana? Doncs la veritat és que no. Sí que m'agradaria explicar a l'audiència perquè darrerament hi ha hagut algunes acusacions que no són del tot certes. Esquerra Republicana des del primer moment ens va fer saber que estaven negociant a la part, que estaven negociant de manera conjunta amb Junts per Tortosa i el PSC, Movem PSC en aquest cas, i evidentment aquí hi ha una sèrie de línies estratègiques de treball que ens han permès acabar consensuant. Aquestes línies de treball bàsicament anaven centrades en la pròpia gestió municipal centrada en les persones i en una sèrie d'eixos estratègics que, si vols, més tard n'acabem de parlar. Suposo que se referia a les declaracions de Meritxell Roigé en què acusava Esquerra Republicana de sentir-se enganyats. Sí, certament. Evidentment, això és la valoració que n'ha fet l'actual cap de l'oposició a l'Ajuntament de Tortosa i, en tot cas, correspondria també a Esquerra Republicana contestar. Però amb tot sí que he de ser fidedigne a tota la gestió de la negociació. Explicàveu el dilluns el Cartipàs, que vol una transversalitat i també interconnectar diverses regidories. Se vol evitar així possibles desavinences entre aquest tripartit que conforma el govern de l'Ajuntament? Evidentment, se li pot donar aquesta interpretació i seria una interpretació vàlida, òbviament, però quan vam plantejar les àrees i vam plantejar el repartiment de les respectives responsabilitats en les diverses àrees, el que preteníem és donar-li transversalitat, no només per perfils professionals, que també en alguns casos específics, sinó també per intentar que les forces que conformen l'actual govern tingui representativitat i també pugui d'alguna manera treballar de manera cooperativa i en equip entre les formacions polítiques més enllà dels plantejaments polítics. I això va ser també una de les qüestions prioritàries durant la negociació, no? Que totes les forces polítiques tinguin possibilitat de poder determinar, de poder participar activament en la gestió municipal de les respectives àrees. Fins ara a l'Ajuntament hi havia 5 grans àrees, podríem dir, i vosaltres n'heu creat 2 de noves, que són cultura i acció climàtica. Per què? Teníem clar que tenim reptes importants en termes de transició climàtica o transició energètica, no només perquè sigui una voluntat específica de l'actual govern, que també, evidentment, sinó perquè evidentment hem d'entomar reptes de futur imminent que afecten a nivell mundial. I, per tant, l'Ajuntament de Tortosa, sent una ciutat important del territori de Catalunya i de les Terres de l'Ebre, exercint la seva capitalitat, entre d'altres motius, també ha de liderar de manera oberta, de manera plural i adaptada al món actual en matèria energètica. I cultura i festes, que així s'especifica l'àrea, entenem que Tortosa, en el seu conjunt, gaudeix d'un múscul molt important en l'àmbit cultural i ha de seguir liderant l'agenda cultural i ha de ser una ciutat de referència territorialment i de Catalunya. Tenim elements importants estratègics de ciutat en l'àmbit cultural i festiu i, per tant, hem de seguir impulsant. I aquestes dues àrees el que pretenen és també ser una declaració d'intencions de cap a on ha d'anar la gestió pròpiament municipal. Sembla que tindran una oposició dura conformada pels 10 regidors de Junts per Tortosa i també se mantindrà la CUP a l'oposició.
Sí, això ara decidir el rol que jugui Junts per Tortosa l'han de decidir els membres que conformen el grup municipal. Altrament, ha de quedar molt clar i la ciutadania ha de saber que el rol que exercirà l'oposició determinarà també l'acció política. Al final no es tracta d'una disputa entre dues formacions, sinó que la presa de decisions que es facin als diferents plens i els diferents acords que es puguin arribar d'estabilitat de govern acaba afectant a la ciutadania de Tortosa en el seu conjunt. Jo crec que el que hem de fer, manifestava l'il·lustríssim alcalde de la ciutat, Jordi Jordan, el que hem de fer, i nosaltres farem, impulsarem i treballarem així en aquesta direcció, és estendre la mà a tots els grups que conformen el consistori municipal per tal d'establir acords importants, que jo crec que hem de començar també a superar el marc mental de la pròpia disputa política d'àmbit municipal, no? Antic, rònec i antiquat, sinó que hem de ser capaços de cercar de manera conjunta, oberta i plural quines són aquelles línies estratègiques en les quals hauria de haver consens. Per part nostra, la voluntat és total, de sentar-nos, de seure'ns, acordar i cercar consensos. Entenem que, evidentment, després d'aquest traspàs en el govern municipal, doncs, l'equip de Junts per Tortosa doncs, ha també d'acabar de reconsiderar quina és la seva posició a l'oposició. En tot cas, nosaltres avui mateix, i ho hem fet en els darrers dies, els fem és estendre la mà per intentar cercar els acords de ciutat importants i plantejar també aquelles qüestions estratègiques de ciutat que segurament en el futur hem de començar a rumiar. Abans d'anunciar l'acord en Esquerra Republicana, ja van signar també un acord amb la CUP, tot això no per entrar al govern, sinó d'estabilitat. Creu que els garantirà aquesta estabilitat durant 4 anys, el regidor de la CUP? Sí, nosaltres tenim plena confiança política, vam tenir converses amb ells, vam plantejar un acord d'estabilitat que ens permetés unir de manera política en aquell marc d'aquest acord, una qüestió pròpiament d'aprovació pressupostària amb un període de negociació amb ells per marcar els plans o les línies estratègiques de treball també a nivell pressupostari. L'Ajuntament de Tortosa, en mans del nostre govern actualment, tenim molt clar quines són les línies de treball importants, amb una clara vinculació a l'acció social centrada a les persones en termes d'habitatge i altres qüestions associades també a la pròpia acció social. Que això el que ens ha permès és unir aquest camí amb la CUP, no? I han estat els elements importants que ens han permès cercar aquest acord d'estabilitat. En tot cas, no tenim cap arrencança ni mancança amb ningú per cercar acords d'estabilitat de rang major amb altres grups de l'oposició, i altra vegada a la CUP doncs, agrair-li evidentment la predisposició en la cerca de l'acord i també la voluntat d'establir nous camins o nous ponts de comunicació que hem establert per tal d'anar doncs, actualitzant i posant en comú l'agenda política i els nous reptes de ciutat. Per tant, hi haurà algun tipus de seguiment d'aquest acord amb la CUP? Sí, hi ha en el propi acord d'estabilitat ja es va determinar que es marcarà una mesa de treball en la qual hi haurà un intercanvi de la situació actual del consistori i dels futurs acords que s'hagin d'anar generant en relació a les grans línies estratègiques que es van marcar de manera conjunta entre el govern actual i la CUP. Esta tarda mateix ja hi haurà el primer ple extraordinari de l'Ajuntament de Tortosa, on s'aprovarà el cartipàs. Com espereu que vagi este ple? Entenem que no hi haurà cap problema, serà el primer ple i per tant serà la primera vegada que participo activament ja d'un ple més enllà de la proclamació de l'alcalde i de la composició del consistori, fet que també m'enorgulleix personalment, i entenem que no hauria de haver cap problema en l'acord d'estabilitat i amb els acords que s'han formulat en els darrers dies. Mm-hmm. Vostè portarà, parlant abans, àmbits bastant amplis, com podrien ser educació, joventut, també esports, festa del Renaixement. Comencem, si li sembla, per joventut i oci, perquè vostès durant la campanya electoral van presentar un projecte que va ser, diguem-ne, vistós, d'un espai de lleure davant del parc, entre el riu i el parc, podríem dir. Creu que es podrà portar a terme aquest projecte? Sí, justament ja hem començat a fer una prospecció en termes econòmics i també polítics per veure quins són els àmbits de viabilitat per començar a impulsar aquesta zona d'oci i, per tant, estem ja treballant des d'ara mateix per fer-ho possible. Òbviament, seguint els tràmits administratius i les qüestions pròpiament de l'organització del consistori. També vau presentar diverses propostes en matèria contínuament en joventut, com per exemple reformar, si no m'equivoco, el circuit de penyes, o també parleu de repensar les festes de la cinta.
Sí, certament això també correspon a la meva companya Dolors Bel. En tot cas, el que dèiem, no? Amb aquest govern transversal hi ha àrees que, evidentment, de manera natural s'entrecreuen i, per tant, estem treballant en aquest sentit. Justament ahir parlàvem amb els responsables tècnics de l'Ajuntament per veure com podem participar activament. A més, també s'ha de celebrar que ja havíem treballat en alguna proposta anterior que va en aquest camí, amb organització d'activitats concretes també en el marc de les festes de la Cinta des de la pròpia àrea de joventut. Vostè també portarà esports. Hi ha dos projectes de l'anterior govern, com són el pavelló dels Josepets i la pista d'atletisme. Els hi donareu continuïtat a tots dos projectes? Certament, si us he de ser sincer, estic aterrant, estic gestionant qüestions que són d'àmbit prioritari perquè la ciutat no s'atura, hi ha qüestions associades a infraestructures, a personal i a la pròpia activitat esportiva i no he tingut temps quasi bé ni d'atendre aquestes qüestions. Altrament, en relació als Josepets, el que hem dit fins ara, el que hem de fer és valorar els estudis de viabilitat en relació al patrimoni històric de la ciutat i a partir d'aquí estudiar mirarem quines són les vies estratègiques per tal de veure què fem amb aquest projecte i amb la resta. Continuem repassant una mica les seves competències. Una altra és la Festa del Renaixement, que tindrà lloc este mateix juliol. Entenc que ja estava quasi tota preparada, però a llarg plaç contempleu o heu pensat alguns canvis a la festa? Sí. Òbviament, la Festa del Renaixement d'aquesta edició evidentment ha estat treballada, amb la qual també vull fer un agraïment especial a tot l'equip de persones que han treballat fins ara a la Festa del Renaixement, també inclòs l'anterior regidor de Festes del Renaixement, Domingo Tomàs. Evidentment, és obvi i sabut que les Festes del Renaixement no s'organitzen en un mes i, per tant, la Festa del Renaixement correspon també doncs, aquest agraïment a l'equip de treball i certament, i contestant a la pregunta, cert, tenim l'equip de treball, tenim una idea de la Festa del Renaixement, som conscients que acabem de tancar un primer quart de segle de la Festa del Renaixement i que, per tant, segurament també és moment d'obrir noves portes a la Festa del Renaixement amb propostes particularitzades que, evidentment, ja estem treballant de cara al futur. Tenim molt clar cap a on pot caminar i ha de caminar la Festa del Renaixement i, en tot cas, per a la tranquil·litat de tothom, el que volem és continuar treballant amb les entitats i associacions del territori, del conjunt de les Terres de l'Ebre, treballant també amb les associacions, amb aquells elements que formen part de la festa a nivell estructural i que, evidentment, això no desatendrem ni molt menys, sinó que el que volem és doncs, replantejar algun model en algun apartat i que ja estem treballant des d'ara. Mm-hmm. Vostè també portarà acció cívica i comunitària. Què contempla concretament aquesta sí, regidoria? La idea és establir un lligam amb tots els barris, establir un lligam també amb totes les associacions, intentar atendre aquelles qüestions que són de transcendència que van més enllà de la pròpia àrea d'acció social. Per tant, el que volem és donar-li la importància a l'atenció a les persones i des d'aquí volíem centrar aquest esforç no? de cercar una persona, en aquest cas el regidor corresponent que em pertoca a mi, intentar vehicular tots aquests elements que puguen cohesionar el teixit associatiu, el teixit de persones a través de les diverses entitats de barris, associacions, i que ens permeti d'alguna manera cohesionar tota aquesta àrea. Teníem clar que és una manifestació clara d'intencions, que el que volem és posar en valor a les persones i, per tant, havíem de crear tots els mecanismes oportuns també en l'àmbit polític per a poder posar de manifest aquesta voluntat de gestió. Deixem de banda, si li sembla, l'Ajuntament, perquè en aquestes últimes setmanes també hem conegut acords a entitats supramunicipals, com podria ser la Diputació de Tarragona o el Consell Comarcal, on el PSC estarà present a tots dos ensos. Què li sembla? Bé, la veritat que celebro profundament l'acord al qual es va publicar la setmana passada entre les formacions que has citat tu mateix. En tot cas, sí que m'agradaria dir, per evitar també rumorologies, que evidentment l'acord de Tortosa i l'acord del Consell Comarcal anaven per separats. Els equips negociadors en cap cas coincidien. Això en soc bastant sabedor. I per tant s'han de separar, són dos negociacions independents entre elles i evidentment el PSC som una força política que tenim clar que tenim transcendència territorial, que tenim clar quin és l'àmbit d'actuació del Consell Comarcal i evidentment al qui li han de traslladar la importància de gestió són els pobles, perquè sabem que és un ens supramunicipal que té una clara vinculació als pobles, d'atenció a les persones dels pobles
i per tant calia separar molt bé això, no? Per tant, celebro molt, molt l'acord, també els termes en què s'ha efectuat a nivell de representació política i també de gestió municipal, en els acords que s'ha arribat i evidentment també que quedi clar que el Consell Comarcal ha de tenir gran transcendència pel que fa a la gestió dels pobles, està al costat dels pobles. Li pregunto ara, com a membre del PSC, està satisfet dels resultats que ha tret el seu partit a les municipals? Perquè estarà present, per exemple, ara parlem de Consell Comarcal, estarà present als quatre governs dels quatre consells comarcals. Sí, jo crec que és motiu de celebració i des d'aquí vull felicitar a tots els companys i companyes regidors, regidores i també a l'equip de treball del partit que ha permès d'alguna manera, assolir aquests acords pel que fa a les diverses alcaldies i també als diversos ens supramunicipals. I jo crec que és una evidència clara de que el PSC a les Terres de l'Ebre està molt viu, que és un partit de referència, que és un partit seriós, tranquil, que demostrem i demostrarem en un futur ja imminent de que tenim la capacitat de governar, que som una força progressista centrada en les persones, que pensa en les persones i per tant és lògic que les forces polítiques també del territori doncs, estenguin la mà al PSC per treballar, no? Fruit d'aquesta seriositat, d'aquest rigor, d'aquesta professionalitat i d'aquesta capacitat de gestió pensada en les persones. Han tancat ara unes eleccions municipals com són les del 28 de maig, però encara hem unes altres que són les del 23 de juliol, on sembla que el país se dividirà en dos blocs, no? Podríem dir el govern actual, amb el suport de diferents partits, o també podríem dir el que donen a la majoria d'enquestes, que és una majoria de PP i Vox. Com creu que aniran aquestes eleccions del 23J? Sí, certament, i amb to més distès, estàvem fent l'anàlisi el dilluns al matí dels resultats electorals el dia 28 de maig i ens caia la notícia de la convocatòria d'eleccions. En tot cas, i ja contestant a la pregunta que mos formulàveu, jo crec que el país té una oportunitat per decidir què vol, tornar a formes de govern que no té un talent centrat en les persones, insisteixo molt en aquesta idea perquè és molt important, o decidir un govern progressista que ha demostrat el que és, pensant en les persones en tots els àmbits, des de l'àmbit dels infants, de la gent jove, de les persones adultes i de la gent gran. No? I moltes de les consecucions i dels èxits aconseguits en tots els sectors socials i de persones són fruit d'aquesta magnífica gestió que ha fet el president del govern central, de Pedro Sánchez, amb acord també amb les forces d'En Comú Podem i tota la representació a nivell estatal. No? I això ho decidirem. El que sí que vull fer des d'aquí és animar a tothom a participar. El 28 de maig va haver una davallada important de participació, fet que també crec que les forces polítiques hem de reflexionar i veure què està passant, perquè la gent hi ha un desànim polític evident que s'ha manifestat en forma de participació, i el que sí que hem de fer totes les forces polítiques, voten el que voten, és animar la gent a participar, especialment a les forces progressistes que no es queden a casa, que tenim una oportunitat real, que això després té la seva implicació directa a la gestió municipal, als ens supramunicipals i també de la Generalitat de Catalunya, i que per tant tenim l'oportunitat de decidir si volem seguir treballant en polítiques progressistes pensades en les persones o prendre una altra línia de treball polític que no auguro massa positiva. Justament seran unes eleccions que tindran una campanya en molta calor, en ple juliol, i justament, si em permet la broma, en plenes festes del Renaixement a Tortosa. Clar, evidentment, a nivell de Tortosa, la convocatòria d'eleccions i la celebració del dia electoral té les seves afectacions. És obvi que al nucli antic i zones dels barris on se celebra la festa del Renaixement doncs té afectacions a les diverses seus electorals. Estem treballant ja a l'hora d'organitzar el calendari, a l'hora d'organitzar el programa de la pròpia festa del Renaixement i, evidentment, altres qüestions d'àmbit logístic i operatiu, que evidentment té afectació. La calor és un altre element important que hem de tenir en compte. Malgrat tot, animem a la gent i, òbviament, jo crec que també tenim l'oportunitat d'aconseguir novament representació a les diverses estaments polítics, com pot ser el Senat, a Madrid, en aquest cas, del company Manel de la Vega, que, evidentment, pot i ha de donar veu al conjunt del territori. Molt bé, Víctor Grau, se'ns ha acabat el temps. Estarem pendents de totes les accions que prendreu a l'Ajuntament de Tortosa. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'Ebre al Dia. Moltes gràcies a vosaltres per l'invitació. I nosaltres ho deixem aquí. Tornem demà a la mateixa hora aquí a Canal T. La informació continua a les 3 de la tarda amb Josep Pitarch, a l'Ebre Notícies.